nit estrellada que va sortir la lluna. Oh, la lluna està molt trista. Va arribar un elefant i va dir: «Lluna, que estàs plorant? Què fas tan trista?» «És que em sento molt sola», va dir la lluna. «Ui, vols que et pugi a donar un petó?» «Sí, m'agradaria molt», va dir la lluna. I l'elefant es va enfilar a dalt d'una duna, a dalt de la palmera, i es va enfilar i va estirar la trompa molt i molt i molt, però no va arribar a la lluna. La lluna plorava tota tristona, mentre un os polar va arribar i li va dir a l'elefant: elefant, què estàs fent?» «Li vull donar un petó a la lluna», va dir l'elefant. «Ah, doncs jo t'ajudaré». L'os polar es va enfilar a l'esquena de l'elefant. «Vigila, elefant, no caiguis», deia, però tenia una mica de por. L'os va estirar molt el seu coll, però tampoc va arribar a la lluna. La lluna plorava tota desconsolada. «No em podreu donar un petó, segur que no». Feien tant de terabastall que un tigre que estava dormint va dir: «Què passa? Què és tot aquest soroll?» «Estem intentant donar un petó a la lluna», van explicar l'elefant i l'os polar, «perquè està molt i molt trista i no ens agrada veure'la així». El tigre va dir: «Doncs jo també vull participar». I es va enfilar per la cua de l'elefant, per la cua de l'os polar. Ui, i sembla que quasi hi arriba, però no podia tocar la lluna. «Oh, no puc donar-te un petó, lluna». Amb aquestes que es va acostar un cocodril. Què esteu fent?» «Volem donar un petó a la lluna. Mira la lluna que trista que està». El cocodril va mirar la lluna i va dir: «Oh, quin greu! Com és que estàs tan trista, lluna?» «És que jo vull un petó». «Espera't, que t'ajudaré». I es va enfilar damunt de l'elefant, damunt de l'os polar, damunt del tigre. Ai, que sembla que quasi bé la pot tocar, però no arribava a donar-li el petó a la lluna. «Ens falta molt poc», deia el cocodril, «però és que això es belluga molt». Amb aquestes que va arribar un petitó ratolí. «Ei, jo us he sentit, jo segur que puc arribar, perquè el cocodril quasi que arriba». I sí, es va enfilar damunt de l'elefant, es va enfilar damunt de l'os, es va enfilar damunt del tigre i damunt del cocodril. Vigila, cocodril! I li va donar un petó a la lluna. I la lluna es va posar molt contenta i va dir: «Moltes gràcies, ratolí». I l'elefant li va dir: «Ratolí, dóna-li un petó de part meva també». I li va tornar a donar un petó a la lluna. I la lluna estava contenta i va dir: «Mira, aquest de part de l'elefant, aquest de part de l'os, aquest de part del tigre, aquest de part del cocodril, i aquest de part meu, lluna lluneta». I li van cantar una cançó: «Lluna lluneta, sempre tan blanqueta, et dic bona nit i de pressa em fico al llit». I aquest és un conte vertical de La lluna està trista, una adaptació.